Miguel, entra. Tortetes, tortetes. Vale, va, ya no insistiría, no diga que siéntate. De cola. A mí saps com m'agradaria voler després en màquina així d'alta velocitat? No, això seria una risa. Pues así podemos pasar en máquina de alta velocidad. No, però així jo crec que... Només un trosset, que no veig en tot la pera. No, és que així, en el rato que estem pegant. Ara, sí, repreguntes tot. És de veres, han tardat més que... Vale, vamos. Més, aguanta-lo ahí. Si vols agarres-la tu també. Chili, no bé. Ells per aquí sí que paren. A partir de ara... Al revés, no, ja... Després ho passa... Després ho passa al revés, i així no pareix com a paquet de... No, al revés no, tu. No t'he vist al revés. Mira, Que pegues la volta al poble i després tornes a fer la volta. Molt bé. Ahí a la gent ja s'ha pegat. Ah, ja prou. Para hacer una exposición